Bon vespre, salut. Ha reobert avui a les 3 de l'hora baixa el procés de vacunació per a les persones menors de 60 anys que ja han rebut la primera dosi d'AstraZeneca. Vos parlam dels docents i dels professionals essencials d'arreu de les illes. I ho ha fet activant aquest portal de cites online en què deixa la porta oberta en què, emplenant aquest formulari, la gent pugui rebutjar rebre Pfizer, tal com prescriu el Ministeri de Sanitat, i continuar amb AstraZeneca o el contrari. Després, rebran la cita a través d'un correu electrònic i un SMS per finalitzar la pauta completa de la seva vacunació. El govern ha decidit fer-ho així, tot i la crida a l'ordre que ha fet el Ministeri de Sanitat a les comunitats autònomes per evitar que la gent decideixi no acabar amb la pauta completa i només es quedi amb una única vacuna. L'Agència Europea del Medicament acaba d'aprovar la vacuna de Pfizer per als adolescents de 12 a 15 anys. És el primer antídot aprovat a tota Europa per aquesta franja d'edat. Això quan tancam el mes de maig amb el menor nombre total de nous positius des de finals de juliol. Salut ha notificat avui 23 casos nous i 61 curats. Els casos actius són 38 manco i 687 persones passen ara mateix la malaltia. La xifra de víctimes mortals avui tampoc no canvia i als hospitals hi ha ingressades 34 persones, la xifra més baixa dels darrers 10 mesos. Menorca és el primer i únic territori d'Espanya que entra en la fase de nova normalitat, segons el Ministeri de Sanitat. I té 8 casos per cada 100.000 habitants a 7 dies. No hi ha cap malalt de Covid de més de 65 anys i els ingressos hospitalaris són baixos, amb només 3 pacients de coronavirus. Però és una qualificació que no fa canviar de moment les restriccions establertes a Menorca. El Partit Popular de les Balears celebrarà el seu congrés autonòmic el 24 de juliol. Així ho acaba d'acordar la Junta Directiva, en què han pogut veure la diputada del Congrés, Marga Proens, que optarà a substituir Biel Company al capdavant de la formació. Dilluns que ve ja es podran presentar les candidatures. El Tribunal Superior de Justícia de les Illes ordena conservar el monòlit de la Feixina de Palma perquè considera que no vulnera la llei de memòria històrica. D'aquesta manera, rebutja el recurs presentat pel Consell, l'Ajuntament i l'Associació de Memòria Històrica. La institució Insular i Cort estudien ara recórrer contra la interlocutòria. El curs que ve augmenta l'oferta d'FP amb 15 nous cicles i 5 cursos d'especialització. Entre les novetats, un grau mitjà d'obres d'interior, decoració i rehabilitació. També hi haurà mòduls a distància i més d'un centenar de nous professors. Segons Educació, el 70% dels alumnes de formació professional acaben trobant feina. Aviat estarà llesta la primera fase de la bassa de Porreres per subministrar 100.000 metres cúbics d'aigua depurada i per regar 320 hectàrees de conreu de Porreres i de Felanitx. S'ha finançat amb doblers de l'impost de turisme sostenible, però quedarà pendent connectar-la als diferents conreus, tot i que la Conselleria d'Agricultura pensa fer-ho amb fons europeus. I avui, en el nostre espai cultural, avui assistirem en directe a la cerimònia de lliurament dels Premis Ciutat de Palma. Normalment s'entreguen el dia de Sant Sebastià, el dia 20 de gener, però enguany ha tocat canviar de data per mor d'aquesta dichosa pandèmia. La gala, que està a punt de començar, té un caire cinematogràfic. Vol valorar el paper de les dones al llarg de la història. I entre els premiats, el programa Zoom d'aquesta casa, amb el documental Menors, Risc i Protecció.